El meu nom és Òscar. Me llamo Juan. Lo mío nom és Erika. Jo m'apé Mònica. El meu nom és Maite. Me llamo Paola. Lo mío nom és Irene. Jo m'apé Mireia. Som el grup Badabel. El nostre nom és la suma de dues ciutats que col·laboren. Badalona, Catalunya, i Rabel, Occitània, França. El nostre tema de treball són els Pirineus. No el veiem com una frontera, sinó com un lloc de pas, de contacte. Ens hem reentrat a l'exili, que han provocat les guerres del segle XX. Expliquem històries de dolor i de mort, que tenen les muntanyes com a escenari. I les expliquem en les llengües que ens són comunes. Català, occità, castellà i francès.